El Consell Comarcal del Baix Camp t'ofereix aquest espai. Vinyols i els Arcs està de festa, celebra el seu 8è centenari i dissabte s'organitzava la 9a trobada de gegants amb la participació de 8 colles de la província. A banda que és una tradició arrelada nostra, doncs disfrutar d'aquesta tradició i disfrutar de la festa, no? Per mi, principalment és això, trobar-nos una colla de gent que tots fem el mateix. Principalment és que no hi ha cap tipus d'interès econòmic, i per això funciona. Per això ens ho passem bé, com que no hi ha cap tipus de concurs ni... Bé, no sé si en algun lloc hem fet concurs, però aquí concretament no en fem cap de concurs i no guanyem res i venim a passar molt voluntàriament. Arribar amb el seu camió, descarregar i muntar els gegants. Aquest és el primer pas en una trobada. Cal posar ben guapos els gegants, com feia la colla de l'Hospitalet de l'Infant amb els seus, que a més són especials. Que són gegants molt especials. A més, són uns gegants que només existeix una parella així a Catalunya, que són mare i fill. No són parella. Ella és la Blanca d'Anjou, la reina Blanca d'Anjou, i ell és el seu fill, l'infant Pere, que van ser els precursors de que es construís l'hospital medieval del nostre poble. Una a una les colles van arribar al lloc de la plantada. Per elles la trobada és un dia de festa i de tradició. Ho has de viure, això s'entén, aquella persona que va, a la millor hi ha persones que van amb colles, però nosaltres ho vivim. Vull dir, anar a trobades, a veure la gent, coneixem a la gent i veus un any a l'altre i et fa molta il·lusió. Jo toco la caixa i a part de que mon pare va ser un dels fundadors i així, i bueno, m'agrada anar pels llocs amb els gegants i representar els gegants de Vinyols. És una colla que està formada generalment per nens molt petits, a partir de 7 a 10 anys, passant per 14 fins jo que tinc 20 anys, i doncs, que cada setmana estem voltant pels pobles de Catalunya per anar a fer festa i per passar-nos-ho bé. Bueno, és molt bonic, està bé, perquè sempre anem en trobades dels pobles i així després ells venen a Cambrils, a la nostra trobada. Com està sent aquesta de Vinyols? Bé, no fa gaire calor, està bé. A falta d'uns minuts per les 7 de la tarda estava gairebé tot a punt per començar el recorregut. Home, és un dia molt important perquè és una festa que arrossega molta gent, molta joventut. Està molt bé. Això dels gegants és una cosa que sempre ha agradat molt aquí al poble de Vinyols. El que passa que anys darrere, pel que sigui, ho van deixar i llavors nosaltres ho vam tornar a engegar. Deu fer més o menys 9-10 anys que els vam fer, aquests gegants. I les colles van anar desfilant amb els seus gegants i comitiva. Hi van participar les colles de Cambrils, l'Hospitalet de l'Infant, Puigpelat, Falset, Colldejou, Cornudella, Ulldecona i la del municipi amfitrió. Important era anar fent el relleu, i és que els gegants necessiten força per seguir el ritme. La gent sortia als carrers per veure'ls dansar. Els feien fotografies, els saludaven i des dels balcons se'ls miraven divertits. Tothom volia participar de la festa. M'agrada la tradició, la festa, el folclor. Nosaltres som de Barcelona, però venim aquí a l'estiu. Sí, molt bonic. A més, és bonic que es trobin pobles diferents i facin aquests intercanvis i la gent es conegui i facin festa al carrer. M'agrada molt. Agrada i se diverteix la gent i ja fa rato que van, però està molt bé, molt. Es la primera vez que lo veo esto, pero está muy bien. Estoy muy contenta, me agrada mucho. Yo veo que está bien, los gigantes, todo bien, muy contenta el pueblo y para ir más un poco el pueblo.
y mucha alegría de verlo. Hasta otro año, si Dios quiere. Una trobada que va satisfer organització, participants i públic i que va acabar amb un sopar de germanor entre colles. El Consell Comarcal del Baix Camp t'ha ofert aquest espai.